late. Your job's a joke, you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before, I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought down to your knees. And I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Hola, nens i nenes, com esteu? Ens han encantat els vostres circuits. Mare meva, hem fet un munt d'exercici aquests dies al col·legi. El monstre de la tristesa està molt més animat. I tot gràcies a vosaltres. Sou uns i unes cracs. Aquesta setmana el monstre de la ràbia està més enrabiat que mai. Voleu saber per què? Atents i atentes. Hola a tothom. Ai, tinc por, però espero escriure bé aquesta carta. Sóc el monstre de la por. Sabeu què va passar ahir? El monstre de la ràbia semblava l'Etna, el volcà que hi ha a Itàlia, que ara està en erupció. I... ai, amics, què li passava? Doncs que la Montse Varela té unes galetes amagades en un armari, per si algun dia les necessitava. I mira que n'és de previsora aquesta mestra, Doncs ara ens les estem cruspint. Però el senyor Ràbia diu que no en vol més, que no són un aliment per a cada dia menjar, perquè tenen massa sucre per al nostre cos. Jo el vaig intentar enganyar, dient-li que no passava res si es menjava cada dia. Però em sentia malament d'enganyar-lo i al final li vaig dir la veritat. Jo sóc un monstre poruc i no volia acompanyar la ràbia fins al menjador. I si creuem el pati de les Moreres i ens enxampa el coronavirus? Ai, el monstre de la ràbia em va explicar que aquest virus no ens persegueix, que salta de persona en persona per la saliva de dins de la boca i també per als objectes que toca algú que tingui la malaltia. Per això, no hem d'acostar-nos massa a les persones ni tocar-ho tot i després posar-nos les mans a la boca, Però em va dir que podia caminar tranquil, que el virus no em perseguiria. Ai, així que el vaig acompanyar fins al menjador. Tot un repte per mi. Estava buit, però a dins de les neveres de la cuina hi havia molt de menjar. Ara bé, el problema és que cuinem. Ens ajudeu a preparar un menú ben saludable? Petonets! Ai, no, petonets no. Abraçades! Ai, no, tampoc. Bé, millor que la força us acompanyi. Esteu preparats per ajudar al monstre de la por? Doncs mireu qui s'ha sumat als nostres reptes. Mireu. Hi everyone, I'm Natalia Perez. Hi, I'm Natalia too, but Natalia Borreguero. And I'm Aitor, and we are your English teachers. Healthy habits as washing hands 5 times a day and practicing sport are very important for our body. Do you dare following us with these songs? Now turn around. Turn around. Get real small. 1, 2, 3, stop. Now shake it to the right, shake it to the left. Turn
But we can't forget to eat healthy. We can eat sugar and fat, but let's say only once or twice a week. So now, let's show the monster of colors that we know what we're talking about. Divide a sheet of paper in two parts. On the left part, draw and color a healthy food. On the right part, draw and color an unhealthy food. Write down the names of the foods under the picture. Quan tornem a l'escola serà molt important que ens continuem rentant les mans sovint, tal com estem fent aquests dies a casa. Què us sembla si dissenyeu un cartell amb un lema impactant i una imatge entenedora i atractiva que convidi a rentar-se les mans? Així, quan tornem al col·le, es podrem penjar pels passadissos